Let me see what you've got. A knife! No! Nah, és tot broma. Molt bona tarda, benvinguts al Tu Tira de Matadepera Ràdio, un programa que us farà molta companyia aquesta tarda perquè estem a tope. Què tal, Arnau, com estàs? Molt bé, Jordi, com acabes de dir, estic a tope. Què tal? Acaba d'entrar l'Albert una altra vegada a l'ordinador i acaba de marxar una altra vegada. Bueno. Benvingut, Albert. Hola, Albert. Ja t'estàs convertint en col·laborador. En col·laborador l'ombra. Si vols venir algun dia, doncs... Endavant. Com a col·laborador físic, seràs més que benvingut. En comptes de ser col·laborador a l'ombra, com a col·laborador lluminós. Exacte. Com a col·laborador al sol. Col·laborador al sol. Bueno, al sol tampoc, perquè ja comença a escalfar un pèl massa, i més a les hores que gravem nosaltres, que són les 7 i pocs minuts de la tarda. Exactament. Ara que has dit això del sol, sí? Tinc un àudio de ma germana fascinant-se per la pluja. Et sembla si començo directament amb la fascinació de ma germana per la pluja? Endavant. Mira, diu d'aquesta manera. Paro la música perquè vull que escolteu els matisos de la meva germana. Diu així. Guatla tete, s'ha posat a ploure i saps què? Que ara plou i fa sol, les bruixes s'espantinen, plou i fa sol, les bruixes porten do. Guala. I ja està, i això és ma germana fascinant-se molt fort per la pluja en aquesta secció ja pràcticament setmanal, que és la meva germana flipa per coses. Més que la teva germana flipa per coses, jo diria que són els àudios de ta germana. Els àudios de ma germana. Els àudios de la família Rodó. Bueno, és només ma germana, Sí, bueno, però perquè sou Rodó de cognom. Sí, estàs parlant molt lluny del micròfon i no Perdó. Ara. És que me n'he apartat per hidratar-me un pèl. Està molt bé, això. I ara torno a acostar-me. Jo et posaré una cançó mentre t'hidrates. Gràcies. Yo! Big A! The one and only! Tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what you want, what I really, really want. I wanna really... Però prou. No sé com continua. S'ha acabat. I fins aquí. Fins aquí la broma. Sí. Josep Cuní, sisplau, digues Talli'ns. prou. Talli'ns. Ho necessitem. És menester que ens talli. Si no ens talla el... Prou! Ja està. Ja està. Anava a tallar-nos el Kevin. Oi, que no ha dit res. Que ens saludi el Kevin, que ens saludi, per favor. Música per les meves orelles. Exacte. Per les teves i per les de tothom. Home, per favor, per descomptat. Evidentment que sí. Evidentment. Evidentíssimament. Efectivament. Això era del... Un programa d'esports, com no, de TV3. I que feia el senyor aquell del bàsquet, no? Sí, és que ara em surt Carles Canut, però aquest és un actor. Cesc Freixas. Per exemple. Va cantant amb la seva guitarreta als concerts de la CUP. I en el partit d'avui la penya joventut ha perdut de 6 bàsquets perquè no sé si són punts. I ja està, tio. Són punts. Són punts, no són bàsquets. No són bàsquets, perquè depèn de si és un tir lliure, valdrà un punt. Si és un tir de camp, si és un tir normal en valdrà 2, i si és un triple, quants en valdrà, Jordi? Doncs 3, no? Molt bé. O sigui, és que no sé res de bàsquet. O sigui, tinc coneixement negatiu. Sé que s'ha de botar la pilota. Molt bé. Que si no fan així, mouen les mans com si fessin de cheerleaders. Sí, són passes. I és que, de veritat, no sé pràcticament res més. Que s'ha de fotre la pilota a l'aro. Sí. I que ja juguen 5 contra 5. Sí, correcte. I que els americans ho foten molt bé. Sí. Bueno, alguns, suposo. No crec que tots els estats... 300 milions de... No sé, m'ho he inventat, no sé quina població té els Estats Units. Uns 200, em sembla. Doncs 200 milions de persones, tots putos cracs jugant a bàsquet. Crec que això no ha passat. Bueno, podria passar. Mira, veus això? Sí? És un barrullo. Un altre barrullo. Tinc un barrullo. Un barrullo. Els cables de l'auricular estan embarrullats. Qui els desembarrullarà? Els desembarrullarà... no ho he pogut fer. Mira que ho he intentat, he posat ganes, però no pot. El desembarrullador que el desembarrulli, bon desembarrullador serà. Exacte. Com es nota que soc lingüista? I tant. Avui he anat a fer un cafè aquest matí. Molt bé. Encara no sabem de què parlarem. Però... Bueno, sí, però és igual. He anat a fer un cafè... Com que és contingut d'aquest que és sensible a fer que ens xapin el programa, no passa res si l'allarguem una miqueta. El posposarem una mica. Sí, exacte. Avui he anat a fer un cafè i sonava aquesta música.
O no, però O no. bueno. És que volia posar la de baix, que era com més de bar, que és aquesta, em sembla. No era aquesta. És igual. Sonava una música. Sonava una música. Aquesta. Volia posar aquesta, que és graciosa. El cas és que he anat a un bar. No té res a veure que sonés música. Estava amb una amiga meva fent un cafè i ha aparegut un senyor i ens ha mirat molt fort i ens ha dit que us agrada llegir. Però ho ha dit amb aquest to de veu. Ui. Era molt creepy. Portava una bossa amb tot de llibres i agafa i diu que us agrada llegir. I nosaltres... sí, bueno, no és allò que ho fem gaire, no? I jo dintre meu pensava, soc lingüista, llegeixo cada puto dia i bastant, saps? Però bueno, és igual, això el senyor no ho sap. Sí, no. I ha dit, no, és que sóc escriptor amb la meva... Sembla l'Eugenio. Lo saben aquell que diu, no, és que sóc escriptor amb la meva dona i hem publicat uns llibres per si us els voldríeu mirar. I nosaltres hem dit, estem fent un cafè, molt tranquil·lament, ara no ens ve massa de gust mirar els llibres que vostè ha fet, que segur que són boníssims, jo no li nego això. No n'agrada ningú, això. No, ningú. Dingo em de, Exacte. I que vostè parli una mica com l'Eugenio, no li treu ni un grumoll de ser bon escriptor, no, ni un... ni mig. No, d'escripturositat, això és innegable. Tota per vostè, l'escripturositat. I ja està, i ja ha passat això i ens hem quedat bastant mirant amb cara d'au, que estrany. I ha vingut, perquè el senyor agafa i diu, és que és un molt mal moment per ser escriptor. I jo he pensat, home, ara... I quan és un bon moment, aquí senyor? anava. Ara i sempre ha sigut un mal moment per ser escriptor. O sigui, no conec ningú que digui, hòstia, el meu somni és ser escriptor perquè em fotré multimilionari i tindré 4 Ferraris. Sí. No ha passat això. Bueno, potser hi ha escriptors que tenen aquesta pasta. La J.K. Rowling. Per exemple. Aquesta dona està muntada en el dòlar, però no. Està muntada en la lliure. Esterlina. El Dan Brown. Stephen King. Un altre. Tots aquests escriptors tenen pasta. Sí, el George R.R. Martin. Ah, qui no té pasta? Bartomeu Rosselló Pòrcel, que és mort. Bueno, el fet que estigui mort tampoc ajuda gaire fa que no tingui pasta. A que sigui ric. Miquel Àngel Adroer, que pari la música. Miquel Àngel Adroer, un senyor que escriu poesia d'una illa balear aleatòria, direm Cabrera, que no hi ha ningú allà vivint. Doncs, segur que és d'aquella illa. Doncs ha escrit un llibre de poesia que es diu... No me'n recordo, però és molt bo. Hòstia, ei! Mira que n'hem fet, de recomanacions culturals en aquest programa. Aquesta és la millor. Es diu Ara he vist passar una merlera i és boníssim. Té un poema que es diu Luxúria, que és un sonet. Bueno, és una cosa... Em posa una veu així com és de... De club de lectura de poemes. De lectura. Els clubs de lectura parlen lluny del micròfon. És una veu. Molt bona tarda. Avui parlarem del llibre. Ara és una mica com d'església. I aleshores Jesús digué: beveu... És que no sé com va una missa. Fill, ets tu qui ha anat a l'escola de cures, no jo. Ai, sí, jo he anat a una escola de cures, però no... De cures intensives. Bueno, aquí també hi vaig estar. Vaig estar-hi tants com, em sembla que 14 dies a cures intensives i 14 més a cures semi-intensives, que com que són semi, dius, bueno, és com la llet. Si és semi, no passa res. El formatge. Formatge semi. És semi, bueno. Si és semi, allò, mira, per fer biquinis i poca cosa més, El pots fondre i llançar-te'l als ulls? Que no passarà res. Com que és semi? Com que és... Però no fondre'l allò. Ai, mira, està una mica allò... No. Fos líquid. Líquid. Oi, parlant de coses fondres, no, parlant de fondre coses. L'altre dia vaig anar a fer un cafè. Un altre? Un altre dia, en un cafè, però el vaig fer jo, diguem-ne. Vaig produir la beguda. Molt bé. En una cafetera d'Orolei. Saps? Les de pa. No, les cafeteres italianes. Les de moca, com si digués. Sí, és que a casa meva sempre se n'han dit Orolei. Bueno, és que, mira, fill, aquí cadascú saluda com vol. Doncs en una cafetera d'aquestes d'Orolei. Sí? I el vaig posar al foc. Sí? I per raons el vaig deixar al foc molta estona perquè vaig entretenir-me a fer una altra cosa amb una persona. Vale. I no me'n vaig recordar que aquell cafè s'estava fent i quan vam acabar... Em sap greu. Vam arribar a la cuina. Nen, el marro del cafè s'havia fos. O sigui, s'havia tornat lava. Era a molten coffee. Estava literal... O sigui, era una cosa boja que jo vaig pensar. Era desfet. Era horrible. Era cafè desfet. Era cafè desfet. Un cafè amb un gust tan horrible. Perquè, clar, allò es deuria haver cremat, es deuria haver... Bueno, desintegrat. Fatal. Ara, neteja tu allò després. Perquè no es pot netejar allò després. Et surt més a compte fotre la cafetera al rec i una de nova. Sí. Li vaig dir, hòstia, em sap molt greu això que ha passat. I ell em va dir, no, tranquil, són coses que passen. I vaig dir, aviam, jo
tinc 25 anys Sí? i mai he fos marro de cafè. No són coses que passen. Bueno, i per tot hi ha d'haver una primera vegada. Sí. Parlant de primeres... Hòstia, nen, com estan sortint els temes avui? I només els estic traient jo. Bueno, mira, no sé, tu tira, ves-li fotent. Quan no puguis ja ens ho trobarem. Vull fer-te una crítica de cine Vale, i llavors ja podem anar al programa regular. d'acord. Fem una secció de cine, però de plan ben feta. Li posem un nom, la presentes, em dones l'entrada, benvingut Jordi aquí al programa de cine. Molt bé, molt vale? bé. Et poso una cançó i ho improvises a sobre. Dale, Quina cançó pot sonar a cine? aquesta. Vale. Doncs mira. Molt bona tarda, benvinguts una setmana més a la secció Cinema a Tu Tira de Mata de Pere Ràdio. Perdó, podem tornar a començar Sí? i que es digui... I penso un nom millor. No, Tu tira al cine. Oh, vale. Vale? Vinga, tornem. Això Vinga, això no ha passat. no ha passat. Ja està. Estimats espectadors. Apretem el Kevin i Sí, quan sí. el Kevin soni haurem oblidat això. Exacte. 3, 2, 1, ja. Bona tarda, benvinguts una setmana més en aquesta secció Tu tira el cap al cine amb Jordi Rodó. En aquesta ocasió ens acompanyarà fent-nos la seva pròpia crítica a la pel·li que ell ha decidit. Benvingut, Jordi, com estàs? Hola. Estic molt bé. Molt bé? No, tindré una veu normal. Tindràs una veu normal perquè si no això no hi haurà No hi haurà qui ho escolti. Farà molta bola. Exacte. Molt bona tarda. Soc el crític Jordi Rodó. Com estàs, Jordi? Molt bé. Ens n'alegrem de tornar-te a tenir aquí una setmana més. Bueno, és la primera vegada que vinc, però em sembla En molt aquesta secció és la primera vegada que vens, però ets col·laborador habitual en altres seccions Home, i del tant. programa, De com fet. la Rally Kevin o l'Home de Florida. Sí. De què ens parlaràs aquesta tarda, Jordi? Vinc a parlar-vos d'una pel·lícula que es diu Ready Player One, que l'ha dirigit l'Steven Spielberg. Quina puta basura! Quina pel·lícula tan dolenta! O sigui, Steven Spielberg, tio, el puto jefe de Steven Spielberg, que ha fet pel·lis la hòstia de bones, que va fer Jurassic Park, no fotem. I ha fotut una merda de pel·li que jo penso, Steven, tio, vale que estiguis vell, però tan malament no ho pots fer. Hòstia, no! Perquè tu ets el director i dirigeixes coses i les dirigeixes bé. I has agafat 4 adolescents que no tenen ni puta idea d'actuar, els has fotut allà en una pel·lícula que t'agrada, et deu agradar a tu, perquè jo l'he vista i a mi no m'agrada. Bueno, està basada en un llibre. Però que el llibre està molt bé. Bueno, benvingut al fantàstic món de les adaptacions cinematogràfiques de novel·les bones. Eragon. Vale, però Eragon segur que el va dirigir un tio que era una patranya. No sé qui ho ha dirigit. No és important, perquè és molt dolenta aquesta pel·lícula. Doncs sí. Les adaptacions... Hòstia, Titanic, tio. Titanic no és una adaptació d'un llibre. No. Però l'ha dirigit el David Cameron. Hòstia, quin director més bo, David Cameron, que després t'ha fet Avatar, que es va fumar uns quants drogaporros per fer-la. Pues sí, pues és veritat, però bueno, que ho va fer, no? I el punyetero Steven Spielberg, que ha fotut pel·lis boníssimes, ara agafa i amb el seu papo fot aquesta pel·li de merda que no ja diu que la tragui, que és que està malament, tio, que jo l'hagués pogut dirigir millor. James Cameron, no David Cameron. Això, sí. James Cameron. Qui és el David Cameron? El president. El primer ministre britànic. El que hi havia abans de la Theresa May. Exactament. Vale. Doncs el James Cameron, tio, que ha fotut pel·lis bones, hòstia. I les pel·lis que fot estan bé. Christopher Nolan, no fotem. Que ha fet Interstellar, que ha fet Origen, que ha fet aquestes merdes. Sí. Que seran més denses o seran menys denses o t'agradaran més... Que té fama de dens i tampoc, vull dir... Bueno. Interstellar, dens, allò que diguis, oh, Déu meu, que dens! No és. Dunkirk, oh, Déu meu, que densa, perquè juga amb la línia temporal i no l'entens. Bueno, sí, clar, si et costa entendre en Teo se'n va a l'escola, potser Dunkirk et costarà. L'Arnau diu Dunkirk, però en realitat vol dir Dunkerque. Sí. Bueno, com que és dramaturg, ell Exacte. diu les coses bé. Exactament. Doncs el puto Steven Spielberg, tio, hòstia, que hi torno, que ha dirigit pel·lis, que és un director bo, tio, que també va passar amb el Robert De Niro. Saps el Robert De Niro? Sí, clar. Bueno, hòstia, ha fet pel·lis molt bones el Robert De Niro, com per exemple... Taxi Driver. Per exemple, ara no me'n ve cap al cap perquè no sóc gaire fan de Robert De Niro, però que és un actor bo, que hi ha un puto cotxe que és el Kia Niro, que es diu Kia Niro per Robert De Niro, no me jodes, o sigui, està molt ben feta. I ha fet una pel·li que es diu En guerra con mi abuelo,
L'has vista? No. Mira, és dolenta. És que la mare que em va parir. Dos grans éssers humans que han fet pel·lis de puta mare, i ara un és Steven Spielberg, que ha fet aquesta basura, que ara t'explicaré la sinopsis, veurà que és una merda. I, no, és que és veritat, estic objectivament indignat, perquè l'altre dia vaig quedar amb una noia per mirar una pel·lícula i era tan dolenta la pel·lícula que vam deixar de mirar-la. Vale. Que jo volia mirar El Senyor dels Anells. Hòstia, és que això també és fort. Ojut, des d'aquí. Què passa? Llenço una falca. Llença-la. Rakuten TV Sí? és la primera plataforma de sèries i pel·lícules en streaming Sí? que té les 3 pel·lícules, o tindrà en breus dies o setmanes, les 3 pel·lícules del Senyor dels Anells, lamentablement només la versió cinematogràfica i no la versió extesa, Però és perfecte. però les tindrà totes 3 doblades al català. Si les voleu veure, escolteu-les, mireu-vos-les, feu-ho. Si voleu veure-les, escolteu-les, aquí no has estat bé. No està, T'has embriagat. M'he embriagat, m'ha embargat l'emoció i Ho entenc. coses que passen. Volíem anar a veure El Senyor dels Anells. Endavant. Al cinema. Sí. I quan vam arribar no hi havia butaques. Bueno. Perquè es veu que hi ha molt friqui que li agrada El Senyor dels Anells. Ah, sí? Això em l'han dit. Oh. No ho sé, jo no l'he vist mai. I vam acabar mirant pel·lis de merda, tio. O sigui, però a casa seva, no al cine. Bueno, mira, estic indignadíssim amb aquestes pel·lis, perquè jo la meva intenció era anar a mirar una pel·li i no vaig acabar mirant una pel·li. Bueno. En Guerra con mi abuelo va d'un nen que se'n va amb el seu avi. És que això pinta a cosa que no està bé, eh? Pinta cosa que no sabe, però dius, hòstia, l'ha fotut el puto Robert De Niro. Sí, però el Robert De Niro a vegades també ha d'omplir la nevera. Pues que ompli la nevera fent pel·lis bones. Ja, que tio, però és el Robert De Niro, hòstia. Sí, però mira tu, si no li surten pel·lis... Que jo l'entenc. És a dir, millor això que vendre droga. Home, i tant. Però, aviam. Depèn, segons... Però bueno, que sí, que és millor és millor fer això que vendre droga. No drogar-se. A Matadepera Ràdio, drogues. I una hora de programa dient-nos, drogueu, no està bé, don't smoke joint... Bueno, el cas és aquest. En Guerra con mi abuelo. L'avi viu sol, arriba el nen, té una casa al costat del llac. Intenten crear un vincle entre el nen i l'avi, com s'estimen, van a pescar junts i tal, però és que no te'l compres. I a més representa que el nen és superentremaliat i jo penso que el nen és superentremaliat, fa les mateixes coses que feia jo. És que potser tu ets molt entremaliat. Ja, collons, però jo no vaig estar mai en Guerra con mi abuelo. Hòstia, no fotem. No te la compres, la pel·lícula, no te la compres. Que hi ha una escena que està l'avi en una cadira d'aquestes de nyigui-nyogui, de mecedora. Sí, un balancí. Que dius, hòstia, han intentat que sigui entranyable i el que és creepy, hòstia, no fotem, perquè veus l'avi que està una mica fallut o ja, Robert De Niro, que no està en el seu millor moment. No, igual, potser aquest home ha passat una vida dura, una vida... És una mica gran, ja. D'excessos. Sí, bueno, sí. No arriba al nivell del Mick Jagger, no. Però... No cal derrocar la casa de Robert De Niro per ventilar-la com la de Keith Richards, no. Pues està allà el senyor la mecedora i realment dius, hòstia, està malament aquest home, o sigui, fa una mica de paneta. Però jo el que volia parlar-te, hòstia, com m'estic enrotllant? Me la suda. Li he fotut una hòstia a la taula i ha brillat un llum, no sé què és. Mira, si des d'aquest moment fins al final del programa... Potser has apretat el botó d'autodestrucció de Matadepera Ràdio. Si des d'aquest moment fins al final del programa està tot malament és per culpa d'això. Ready Player One? Sí? Quina pel·lícula tan previsible, quina pel·lícula que dius... Tio, com a director... Tu pots fer que les escenes siguin interessants i estan totes com gravades de lluny, que no veus els personatges bé, que també una mica gràcies a Déu, perquè són molt mals actors aquests adolescents. És que potser ho va fer per això. Ja, tio, doncs no sé, tens un equip de càsting, tens uns guionistes que t'ho facin bé, tio, i tu com a director dirigeix una cosa que està feta de puta mare, i si no està feta bé, doncs dius, nens, no dirigiré aquesta pel·li. Que jo me la vaig mirar i quan va acabar vaig pensar, hòstia, que és dolenta. I quan estaven els crèdits, de cop te posa Directed by Steven Spielberg, i vaig dir, això no pot ser. Bueno, mira, ja ho tens. Ja està. Fins aquí la meva indignació amb el cinema. I ara et posaré una altra cançó. Aquesta. I què et sembla si aprofitem aquesta música tan alegre per passar a parlar del tema principal Vinga. del programa d'avui? Arnau, quin és el tema principal del programa d'avui? Me cago en Satanàs amb el collons de partit. He mutejat a l'Arnau, ell no ho sap, però estava fotent-se molt nerviós i he dit, això no pot ser, això no s'ha de sentir per la tele, no per la ràdio. Ara li tornarem a donar paraula a l'Arnau. Amb els partits independentistes. Vale, perfecte. Aquest buit temporal que comença amb un me cago en la... No, me cago en Déu, en Satanàs.
Satanàs. Que comença, me cago en Satanàs, i acaben els partits independentistes, doncs aquest espai en blanc... Ompliu-lo vosaltres. Ompliu-lo. Aviam, per on creieu que poden anar els tiros? No tinc res a dir. Arnau, per què això? Què ha passat? M'he tret les ulleres i tot, Mira, jo també ho faré. Jo no ha sigut gaire bona idea perquè ara no et veig. Jo tampoc. Tornaré a posar les ulleres. Això de treure's les ulleres a la ràdio tampoc serveix de massa perquè la gent no ho veu. No, però bueno, així enfatitza més. Vale. Aviam, la cosa està en que fa un porró de temps, el 21 de desembre, va haver-hi eleccions al Parlament de Catalunya. Sí. I van ser unes eleccions en què per primera vegada en la història del parlamentarisme català partits obertament independentistes, és a dir, en principi, és a dir... Junts per Catalunya. Junts per Catalunya. PDeCAT. No, Junts per Catalunya, la CUP i Esquerra van treure majoria d'escons i de vots. Val. Aquest i de vots és important, perquè d'escons ja n'hi portàvem unes quantes legislatures amb majoria independentista, però per primera vegada hi havia un 52% de vots independentistes. Exactament. Molt bé, tot hi havia aquestes pancartes de som el 52% i tot això molt de tieta de l'ANC. Sí, bueno, sí. Està bé, no tinc res en contra de les tietes de l'ANC. No. Bueno, sí, tinc coses en contra de l'ANC en general. Però no de les tietes. Però no de les tietes. En qualsevol cas, tot feia pensar, a principis de gener, que trigarien més, trigarien menys, esperàvem que fos una cosa relativament ràpida, però hi hauria un govern independentista, segurament encapçalat per Pere Aragonès com a president de la Generalitat. Mal que ens pesi. Sí. Però bueno. Amb Laura Borràs com a presidenta del Parlament. Mal que ens pesi. I això, potser que la CUP segurament en la seva tònica general quedant-se fora de tota responsabilitat, governamental, si més no. I això, vull dir, tot semblava indicar que passaria això. I de cop i volta... Què passa? Que això ho estem gravant el dia 12 de maig. Exactament. I encara no hi ha hagut govern. Queden com una setmana perquè es formi govern i, si no... Noves eleccions. I no han tingut el valor de posar-se d'acord. I jo els posaria tots en fila, un darrere l'altre, agafaria un patinet elèctric, posaria a conduir amb una mà el patinet elèctric i amb l'altra els aniria bufetejant a tots d'anada i de tornada. Amb la mà oberta. Pa. Exactament. Mira, ara anem a parlar una mica seriosament d'això. És a dir, no, això no ho farem perquè violència i coses, no? Però ni un paper a terra. No els donem la foto que volen. No. Europa això no ho permetrà. No. Europa ens mira, Europa ens mira. Llum als ulls. I força al braç. Arribarà un dia que ja no podrem més. I aleshores ho podrem tot. I llavors ho podrem tot. El clavell a la mà. Lliri. Això, lliri. El clavell a la mà és dels socialistes, no? Sí, els socialistes tenen una rosa. Això és a Portugal, la regulació dels clavells. La regulació dels clavells és a Portugal, és veritat. Tot i que també a Terrassa, quan lo de l'Unipost, així de gent donant-los flors a la Guàrdia Civil. I eren clavells vermells. I jo penso, digués jo on et fotria el clavell, nano, se m'emporten a mi aquesta gent. En fi, anaves a dir. No, que anava a dir. No tens una mica la sensació, que això potser no és del tot cert, però a mi m'ho sembla, que els de... És que em surt PDeCAT, però els de Junts han dit, poseu-nos a la Laura Borràs de presidenta, i els d'Esquerra han dit, POSOC, i l'han posat, i ara els de Junts diuen, pues ara us foteu. De plan, ara ja el Pere Aragonès no es menjarà una merda. Que és com tot una mica un teatrillo, no? No ho sé. Però és que, aviam, és a dir, això estaria bé si fos una gran victòria i fos una cosa realment útil ser la presidenta de la Generalitat. Però en principi... és que ja, més enllà de permetre debats i de tant en tant, sí que guai la Laura Borràs, que li ha deixat anar un zasca en el Carrizosa o en no sé qui. No, el Carrizosa, sempre és el Carrizosa. Sempre és el Carrizosa. Doncs penses, sí, això està molt bé, és molt divertit, ens fa molta gracieta, és una cosa per fer córrer pels grups de WhatsApps i que sorti el Zona Zapping. Això està molt bé, com quan t'engoriles de mitja barbacoa, agafes el tricicle del teu nebot i dones voltes pel pati. Dones voltes pel pati, trenques 3 costelles perquè vas torrat. Doncs per mi, a dia d'avui,
La presidència de la Generalitat competeix amb el Josep Maria, que es fot 4 voldams abans de la botifarra a la brasa, I agafa un tricicle, agafa un tricicle, s'engorila i es trenca 3 costelles. pim-pam-pum, És a dir, sí, hemorràgia, fa molta gracieta i tal, molt bé, però de què puta serveix? de res. Per tant, això que dius tu em semblaria, vull dir, ho trobo com molt estúpid que sigui realment per això, perquè és que no s'ha aconseguit res. Bueno, però potser han aconseguit una mica de Protagonisme? ressò mediàtic. Protagonisme. He tingut un moment hosti, Are you sober now? No, una mica d'això, de ressò mediàtic. Anava a dir medianisme, mediacitat. Medianisme. Allò de... Tomlàtica! No, però de veritat, és a dir, potser han aconseguit una mica de ressò mediàtic i potser això els interessa, no? Però per altra banda és vergonyant com estan gestionant-ho tot això. Sí, jo no sé, és a dir, jo penso que el ressò mediàtic quan ets el PDeCAT, Junts. Potato. Quan ets Junts, ressò mediàtic ja en tindràs. És a dir, perquè cada vegada que el Puigdemont es tiri un pet, la gent en parlarà. Podem rajar ara també de lo dels putos carnets del Puigdemont? Ara, un moment. Vale. Se'ns acumula la feina i no podem fer-ho tot alhora. Això, que Junts amb el Puigdemont i tal i com està ara, a més amb els recursos dels presos, que ara ja el Rull i el Turull poden anar a Estrasburg, anava a dir Edimburg, i no. No, a Edimburg no. A Edimburg no hi van. A Edimburg hi ha la Clara Ponsatí. Hey. Vaya jefa! A tope. És una tope. Clara Ponsatí, t'estimem. Molt. Sigues la nova presidenta, per favor. Res més que amor i bones paraules per Clara Ponsatí. Sí. Ficat a la taula en senyal De suport i de respecte. Exactament. Cap a la Ponsatí. I ara recolliré un paper que ha caigut. Cap paper a terra! Ni un paper a terra. Mentre el Jordi recull papers, jo el que diré és això, que trobo que Junts... Hi ha una mà de merda sota la taula. No ho vull saber. Sembla això la seu de Convergència. Bueno. Anava a dir una cosa molt lletja. Sobre corrupció, seu de Convergència, alfombra... Bé, no és igual. Això, que Junts jo crec que ja tenen prou ressò mediàtic com per lo de la Laura Borràs. És a dir, jo crec que va ser un procés que d'alguna manera ells deien que no, perquè estic convençut que hi havia que les negociacions per 1, president de la Generalitat i 2, president del Parlament, que és el càrrec que ocupa la Laura Borràs, que abans m'he confós, dispenseu, aquestes mediacions que tots els partits deien no, una cosa és una i l'altra és l'altra, són coses diferents, anaven donades de la mà. Anaven juntes, i com ha passat sempre en els governs entre Esquerra i Junts per sí, Junts per Cat, com qui sigui, lletretes, el partit guanyador té la presidència de la Generalitat i el segon partit té la presidència del Parlament. I llavors s'ha d'acabar de perfilar una mica doncs, que si la mesa hi va aquí, si hi van aquests, hi van els altres, i no sé què, i no sé quantos, però ja està fet, i llavors doncs, les conselleries com ens les repartim, que si això per tu, si allò per mi, però també ja acaben fetes les dues coses i ja està. Tot feia pensar en aquell moment que això aniria doncs, el mateix. Per tempos de les lleis, crec recordar, la presidència del Parlament hi havia molts menys dies per decidir-la, mentre que, com veiem, 12 de maig, des del 21 de desembre encara no hi ha president de la Generalitat, pot anar més lent això. Què passa? Que les negociacions ara s'han trencat? Sí. Ara ja no negociem, ara doncs jo me'n vaig a negociar amb els comuns, que si ara la CUP... Ojo al moment en què la CUP... L'Arnau s'ha tornat a treure les ulleres. La CUP agafa per les dues amb una mà a cada orella els d'Esquerra i amb l'altra els de Junts i els asseuen una punyetera taula per dir què polles passa aquí? Què polles passa aquí? Què polles passa aquí? I així mateix, l'Eulàlia Reguant, amb les seves ulleres estrafolàries, ha anat allà i ha dit això. Què? Què fem? Que adonem-nos en com de simptomàtic és que la CUP hagi de fer de mediador. Siguin els responsables. És que clar, tio! Que jo ni Vox ni la CUP, com deia el nostre amic advocat l'altre dia. Vull dir, ja no és del tot cert, això.
Jo ni Vox ni la CUP i el Samper El Samper s'ha deixat. S'ha engreixat. Ja no. Ara ja no ho veiem nosaltres. Ja no va amb bici, ha deixat la bici i s'ha engreixat. No, doncs que la CUP hagi de fer... Que la CUP hagi de fer de responsable, hagi de fer de mestre de pati d'escola, de compartiu la pilota, feu el favor, no us baralleu per jugar al pati... És molt simptomàtic. I a més, ara està com molt clar, i l'altre dia ho parlava a casa, que els partits independentistes només els uneix l'independentisme. Perquè les seves polítiques socials, les seves polítiques econòmiques, les seves polítiques en general, són massa diferents. Perquè si realment fossin unes polítiques més o menys semblants, seria fàcil fer un acord. I no ho és. Jo crec que no només per això, perquè les últimes lleis que podrien haver estat més en contra dels hereus de Convergència, per dir-ho d'alguna manera, de Junts, PDeCAT, tota aquesta gent. Consell de la República. Tot això. Quina bola, eh? Les últimes lleis grosses que s'han aprovat, tant la de pobresa energètica com la llei antidesnonaments al Parlament de Catalunya, totes dues lleis van estar aprovades amb el suport d'Esquerra i Junts. Amb el suport de Junts, PDeCAT, coses. I Esquerra, i la CUP, i Comuns, crec recordar, i no sé si en alguna també hi havia com alguna abstenció socialista o alguna cosa per l'estil. La qual cosa, això són lleis que no són per la independència, clarament, vull dir, no és la llei de transitorietat nacional, la llei de no sé què... No, mira, collonades. No són aquestes coses, són lleis pel poble, perquè ens entenguem, que les han aprovat. Jo penso que, evidentment, diferències polítiques n'hi ha, perquè si fossin dos partits exactament igual no tindria cap mena de sentit. Seria el mateix partit. Jo penso que la diferència està en com en els protagonismes i en egos personals dels membres del partit. I interessos partidistes, i que si no ens podem oblidar d'una cosa. De quina cosa, Arnau? Els líders de tots dos partits segueixen a la presó. Tècnicament, el líder de Junts és Laura Borràs. No, era el número 2, Laura Borràs. El número era Puigci. El número 1 era el Puigci, el número 2 la Laura Borràs, el número 3 el Canadell. El Canadell. Mare meva! Que no li falta una patata pel quilo que té una patata i li falta el quilo sencer. Exactament. Bueno, des d'aquí escalf. Sí, el necessita aquest pobre home, Camió cisterna. D'escalf. Camió cisterna d'escalf, tot a sobre d'ell. Sí. Que li caigui l'escalf com agua de mayo. Com agua de mayo. Mira, estem a 12 de mayo, doncs exacte, doncs així. No estem a 12 de maig, Estem a 19. Estem a 19, no ens equivoquem. Que respectem el directe, me cago en tope directe. No, doncs això, que tens el Puigdemont, les converses, les negociacions de Junts les està portant el Jordi Sánchez. I el Lluís Llach. Però el Lluís Llach, de part de qui va? El Lluís Llach? No, jo crec que, saps quan un jubilat, perquè és objectivament un jubilat el Lluís Llach, sí? No fot res, se'n va mirar obres. Pues està una mica el Lluís Llach està allà... perquè mira... Jo crec que aquí podríem... Per no estar-se a casa, en el fons el tenen una mica allà, no? Sí. Però en qualsevol... No, ja mica, joder, el Lluís Llach, pues, tampoc és que sigui... No sé, no té 83 anys i un Alzheimer galopant. No, es diu Lluís Llach, no Pasqual Maragall. Exacte. Uf. Escalf. Molt negre, això, Molt negre. El Lluís Llach... Sí? Que va el dijous, per exemple, de la setmana passada, va dir no, les converses sembla que comencen a anar bé, i aquell mateix migdia va sortir el Pere Aragonès i va dir no! Les converses són una puta merda. Què penso? Has dit Lluís Llach, però tu no t'enteres de res? Sí, me l'imagino. Ells asseguts en una taula com la que estàs tu i el Lluís Llach en un cantó. Quan surts a fer el viatge cap a Itac... I dic, aviam, Lluís Llach, escolta, tio. O sigui, agafa una llibreteta, pren notes, no sé. Bueno, em recordo una mica també l'Antonio Baños. Bueno. En el moment en què va dir, no, jo dimiteixo, jo me bajo de la CUP, perquè no pot ser que la CUP, que per culpa del no a la CUP i d'altres coses, tornem a repetir eleccions, quan el Mas, el pas al costat, tota la història, sí. Jo me bajo de la CUP i al cap de
2 dies, Va dir... Puigdemont president, va ser com... Ei! Ei! Hem patinat. Antonio, Antonio, què així? què ha passat? Com va això? Ens hem equivocat una mica, Antonio? No estaves entenent res d'aquelles converses. Un altre, però bueno. Bueno, escalf. El cas és aquest, que el Puigdemont està a Brussel·les, Ei. el Jordi Sánchez està a la presó? A la presó. Està a Brussel·les, ent? A Brussel·les, El Junqui també? El Junqueras també està a Brussel·les, i a mi em fa una mica la sensació Ei. que aquests 2 partits estan subeditant el procés independentista i la formació de govern i bla, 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 per una banda, interessos partidistes de no, perquè si jo quedo com el més independentista tornarà a haver eleccions i em votarà més gent. I el que farà serà la gent agafar un patinet elèctric. Sí. No, I per una altra banda també s'està dirigint el partit des de la presó i des de l'exili. i des de l'exili. I jo entenc perfectíssimament que tu estiguis tancat a la presó i diguis, no, mira, és que a mi això no m'acaba de fer gaire el pes i voldria sortir-ne. Què he de fer per sortir-ne? Això, doncs ho faig, vinga, ximpon. Jo això ho entenc, i això ho puc entendre. I el mateix si estàs a l'exili. Però no fotem. O sigui, dir, has de governar un país de 7 milions i mig de persones. De 7 milions i mig de persones. 7 milions i mig de futurs. Els 2 milions i mig de persones que vam anar a votar l'1 d'octubre, passant la nit en vetlla, fent cua, rebent hòsties per part de la policia, tota la gent que va fer possible l'1 d'octubre, aquesta gent... Què? Aquesta gent, amb tots els respectes, els importa 3 merdes que tu estiguis tancat a la presó, que estiguis a l'exili o que estiguis fent cubates a les 12 del migdia a la plaça del Sortidor. És que ens la repenpinfla. No hem votat perquè tu ara... No, mira, votarem perquè després així podran sortir de la presó. No, perdona. No va així, això. No va així, això. Nosaltres, bueno, ells, perquè jo no vaig votar a favor, No, l'1 d'octubre era un referèndum il·legal. Exactament. I no es podia fer. No. Però els que van votar l'1 d'octubre van votar per la independència. Sí, sí. La independència del país. No van votar perquè Puigdemont fos presi o perquè Artur Mas tornés a guanyar o perquè el Junqueras havia de ser allò, no. Perquè era un referèndum d'independència. Que ha donat, que arrel d'això, el Puigdemont està a l'exili, el Junqueras està a la presó i tal i qual, i que això no hauria de ser així. Home, per descomptat, no està bé que hi hagi gent a la presó per defensar les seves idees, com ja hem dit sempre, no? Però que en el fons, que estiguin a la presó no vol dir que ara no ens hem d'esperar que surtin. Perquè què ens hem d'esperar? 20 o 30 anys, com ha dit el Junqueras? Vale, surten. I què? I què hem guanyat? Què fem ara? Ara què fem? Come on, do something. Tornem a fer exactament el mateix que vau fer? Us tornem a fotre a la presó? I així fins que us moriu. No. O sigui, si es va per la independència, s'hi ha d'anar. I si et foten a la presó, ja gestionarà, tio. És que, ja gestionarà. Doncs, què esperaves? Que vingués el Rajoy a fer-te abraçades. Amb un ram de flors i demanant-te que li firmis el primer exemplar de la Constitució catalana? I ara el que agafa ja molta gent és però estan a la presó per culpa nostra, perquè nosaltres els vam impulsar això. I jo penso, perdona, no és veritat, això. Els hi vam posar una pistola al front i els hi vam dir fes un referèndum. No, ells sabien el que s'abstenien. Ells sabien on anaven. Que vale, que és injust que siguin a la presó i tornem. Però també és injust que la gent que ha fet manifestacions i que ha anat a fer protestes per defensar aquesta gent ara no tinguin els 2 ulls. I per aquesta gent no cal que fem res, per tota la gent que ha patit dels abusos policials, per tota la gent que ha anat a les manifestacions, que ja s'ha la pell. Per els més de 3.000 encausats per diverses causes independentistes. Tota aquesta gent, res. No. Només els que estan a la presó, només els presos i les preses polítiques. Perquè això, no fotem. És a dir, a més, jo, com a independentista, m'estic cansant d'aquests partits. A vegades. Ara seré molt fatxa. Vale. No sé què dir. Vale. Anava a dir puta Espanya, però no pot ser. És molt fatxa. Sí, però si pot ser fatxi català, pot ser de l'FNC, Sí. Si és nazi català, no passa res. Home, aquest càntic s'ha sentit, S'ha sentit a llocs, aquest càntic. Hòstia. No està bé. No gaire, la veritat. Bueno, el cas és aquest. Que jo tenia molta confiança en certs partits. I aquests partits m'han decepcionat molt fortament. Sí. Què faig ara? Qui voto? Els comuns? Amb el Coscubiela? Bueno, Coscubiela ja no, gràcies a Déu. Coscubiela és un mancant, és un carències. És un carències. Què necessita? Hòstia, aquesta gent sí que és carències, cago en Déu. Hòstia, són molt carències. Ha sortit 4 persones de l'ascensor que entre tots no foten una neurona, ja t'ho dic ara.
No. Oi, doncs si se li ha enganxat la maneta al pom de la porta. La maneta no, la mascareta. Mira. Escalf, per aquesta gent. I per qui més? Pel Coscubiela. El Coscubiela se'l mereix tot. I calent. Després el Canadell. Saps el Canadell que té un camió cisterna d'escalf? El Coscubiela necessita un barco d'aquests petrolers d'escalf. L'Evergreen aquell del Suez. Que està allà encallat. Bueno, estava. Igual ara ja torna a estar-hi, jo què sé. No ho sabem, això. I el que deixin aquells dos per la resta. Exacte. És que han sobrat uns grumolls d'escalf. A repartir, com les molles, que ja portem molt temps repartint les molles. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Pues demostra-ho. Això estava molt bé als anys 80. No, i ara també està bé voler un pa sencer, no fotem. Però és que no hem avançat. A guanyar-te el pa sencer. És que no hem ni... Estàvem cridant tots dos i he pensat, què és això, Telecinco? Què som, castellanots? No, home, no. Oi, saps què va passar l'altre dia a Telecinco? No ho sé, no me la miro. Jo miro Netflix i Filmin. Jo només miro... Telecinco no m'ho miro, que és un canal imperialista, Jo més català, TV3. Amb el Toni Cruanyes i la Raquel Sanz. I el Tomàs Molina. Que li van les americanes petites al Tomàs Molina. El Tomàs Molina va fer 14 anys. Que algú li digui, sisplau. Li van regalar una americana, li van dir aquesta és la teva talla i aquella és la seva talla per sempre. Tomàs Molina. Ésser humà del temps de TV3. Si ens escoltes, des d'aquí et fem una crida. Per favor, compra't americanes de la teva talla i deixa de portar aquests polos que portes lligats fins al coll, que sembles vell. Que ho diu hasta mi iaia. Mi iaia diu, aquest polo li fa semblar vell. I també diu, és ben calvo aquest noi. Que dic, és veritat. És així. Però sisplau, Tomàs Molina, agafa't americanes de la teva talla. Fins aquí. I ara posaré una cançó i seguirem parlant del mateix que estàvem parlant abans. Que ja no s'ha de fer. Que és llarg, això. Com un dia sense pa. Oh. Vinga. Tampoc és que canviï gaire, és a dir, la intro i el d'allò és el mateix, però una miqueta més de llances. Sí. No, doncs és veritat, tu. Tota aquesta gent que han estat, amb els CDRs, que jo no, Tu no. No, mai. Jo, papers i lliris. O sigui, papers en terra i lliris. Lliris a la mà. I llum als ulls i força al braç. Però tota aquesta gent que ha estat apretant, ha estat tirant endavant, ha estat, collons, fent força i sortia el Quim Torra de vinga, apreteu, no sé què. Ara se'ns pixen a la boca i diuen que plou. I a mi m'he cansat, se m'ha cansat d'aguantar i no dir res. I si no tinc raó, la tallo i em faig monja. Que això ho deia el Creixell. El Jaume Creixell. Jaume Creixell, ídol. Bueno, aviam. No ho sé, és que tampoc... Només sé això. Jo només sé això i em falta context a mi. És que no sé, tampoc sé massa de què anava, però era molt graciós. Jo tampoc, és que no sé... Jaume Creixell és un senyor que un dia va sortir per la tele dient això. Ei. No sé a sant de què. Perquè era entrenador d'un equip de futbol. Vale, el Jaume Creixell, si és entrenador d'un equip de futbol, i això ja a mi em resta punts perquè sigui ídol. Bueno, una mica sí. Però bueno. En qualsevol cas... Que ara se'ns estan pixant a la boca... Diuen que plou. I ja està, i no pot ser. I jo entenc perfectament que el Junqueras, pobret, és que té fills, vol veure els seus fills, perquè no sé què, perquè tal i que qual. Molt bé, com tots els presos que tenen fills, com els exiliats que no poden venir a casa seva a enterrar els seus pares. Sí, o sigui, que és molt dur estar a l'exili, és molt dur. No és divertit. No és divertit. No és un plat de bon grat. No. Bueno, però sabien que s'havien de fer alguns sacrificis per aconseguir això. I ells estaven disposats a fer-los, i els han fet. Deien que estaven disposats a fer-los. I ara s'hi han trobat, i mira, bueno, però clar, sigues una mica conseqüent. Claro. Els errors, si consideres que això va ser un error, es paguen. I que tu ara, a les últimes eleccions, hagis portat a les teves llistes de partit independentista gent clarament anti-independentista, que tu ara t'asseguis en una taula perquè et facin president de la Generalitat i el teu interlocutor, quan li preguntin què tal les converses, molt bé, ja no són independentistes. Home, una cosa. No, bé del tot això no està. I no és només això. És a dir, tu tens aquests partits i aviam, que no està bé que la gent estigui a la presó, clar que no ho està, però aquesta gent que està a la presó està pagant el preu d'haver declarat la independència i no tenir una independència. Sí. I és que no ha servit de res. De res. Anem a intentar que serveixi d'alguna, no?
Anem a intentar pactar, anem a intentar fer coses, anem a intentar tirar aquesta situació endavant, home. Portem, què, 3-4 anys? Bueno, des del referèndum del 2017. Doncs això. 4 anys. 3 i mig. Què s'ha aconseguit? Res. I Repressió. I ja ja està. I que l'escola catalana sigui pitjor que mai. No! Que els pressupostos... Hem blindat la immersió lingüística. Mira. Al cap de 3 dies, l'immersió lingüística a tomar pel cul, gràcies a la llei que ens han aprovat els independentistes. Clar, és a dir, estem aquí queixant-nos molt de tal, ens estan reprimint com mai ens estan... I nosaltres aquí del plan, bueno... Se'ns ven que si no serà un govern independentista, serà un govern social, que no socialista. Correcte. És a dir, potser sobre el paper sí, en plan, les polítiques acabaran sent mínimament socialistes i d'esquerres, però no amb els socialistes. És diferent. Petit disclaimer. Però és que no tenim ni l'una ni l'altra, claro. tampoc. No, és que estem en una espècie de limbo, en una espècie de buit, en una espècie de no espai, en una espècie de no res. L'únic que fem és perdre el temps, cremar a la gent innecessàriament, que tothom estigui fartíssim de tot i qui dia passa any empeny. No, i és això. És que és això. És a dir, portem 4 anys on, a més, Esquerra Republicana, que això, lo de desmuntar lo del tsunami democràtic i tot això, a canvi de la taula de diàleg, bueno, què passa amb això? La taula de diàleg que s'ha reunit una vegada. Una unitat de cops. Home, no fotem, tio. En què? Un any i mig? És que hi ha hagut la pandèmia. Ah, clar, pel tema Covid. Ah, sí, serà per això. No és pel Covid, home, és perquè sou uns botiflers. Ja està. Ui, se m'ha inflat la boca, Bueno, que tu tens els llavis gruixuts ja de per si. Sí. És per això. A mi m'han dit que si em pintés els llavis em quedaria bé. Jo he dit, t'equivoques. Molt. No sé qui t'ho pot haver dit. No, està bé. Però no puc fer més que estar en desacord amb aquesta persona. He trobat el vídeo del... És que m'està fent bola ja, i queden 10 minuts de programa. Acabem una mica així. Acabem una mica més del chill, perquè jo m'estic fotent de molt mala llet. He trobat el vídeo del Jaume Creixell. Vols que l'escoltem sencer? L'has escoltat mai sencer? Potser sí. Potser no? Però potser no, no ho sé. El posem i el comentem, veiem què passa. Sí, fem un reaccionando a... Reaccionando a Jaume Creixell. Que apenas donen cringe aquests títols, No. La música s'ha parat. Fantàstic. Perquè volem atenció plena pel Jaume Creixell. Endavant. Jaume Creixell diu això. Que senyors de la Federació Catalana, se m'ha cansat, m'he cansat d'aguantar i no dir res. No m'han expulsat mai. I avui m'he fet expulsar. M'he volgut donar el gust de Nadal i poder estar expulsat. Per un senyor que no ha tingut dret a arbitrar aquest partit. Està clar? I ho diu el Jaume Creixell. I dilluns i diumenge no vindré a buscar la medalla, perquè no la vull. Perquè puc anar amb la cara molt alta. I allà em faria vergonya venir a buscar la medalla. I ara perjudiqueu-me tots els partits que vulgueu. Me la porta fluixa. 38 anys aguantant. 31 anys defendent els àrbits. I jo, uns nanos que estan en grip, que entrenen ahir a les 8 de la nit, que venen aquí, que corrien que no poden més i que ens tinguin de fotre un partit així, suposo que hi haurà un informador aquí. I si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Bon Nadal a tothom. Bon Nadal. Bon Nadal. Aquest senyor està molt enfadat. Les formes que no es perdin, tot i l'enfado. Exacte. Aquí, si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Però bon Nadal. Bon Nadal a tothom. Bon Nadal a tothom. Bueno, doncs... No sé massa de quina medalla deu parlar. Diu, aquest és l'exentrenador del Club Esportiu Mataró i es veu que en el partit que va jugar de tercera, suposo, l'àrbitre va afavorir una mica l'altre. Bueno. Hi ha un vídeo que es diu Recopilatorio Jaume Creixell i són 43 minuts. Que jo pensava que aquest senyor només havia fet això, però que es veu que va sortir al Chiringuito de Jugones, es veu que ha sortit en un programa de la TV3, a 8TV... Verge Santa. Sí, que hi ha un d'allò que explica el xiste de la perlana. Tu saps el xiste de la perlana? Hòstia, sí que me'l... És horrible aquest xiste. Està molt poc bé. 1 minut i 3 segons de Jaume Creixell explicant el xiste de la perlana. Tu saps el que és una perlana? Pues... I dalt, no... M'he desinflat. Toit. Doncs sí. Doncs aquest és Jaume Creixell. I ara ens queden 10 minuts de programa que hem d'omplir amb material de qualitat, Arnau. Material de qualitat. Tu! Jo! Vols que fem... L'amor, per descomptat. No. O l'Arnau. No.
No. Hi ha una pantalla de vidre entremig. Bé, així és Covid-friendly. Exacte. Això està bé. Està molt bé, doncs. Sempre que hagueu de fer l'amor, que hi hagi un vidre entremig. Sempre. D'aquests així de 6 centímetres Exacte. de gruix. Oh, és que és la meva parella, som bombolla, fa 20 anys que ens coneixem. Això a l'Argimon no li agrada. No, si no hi ha vidre, no. a l'Argimon no li agrada. No. I què fem nosaltres si no desviure'ns per l'Argimon? Bueno, i pel Fernando Simón. No, jo soc Tim Argimon. Fernando Simón, que el va liar molt, amb lo de les infermeres, que els va faltar el respecte o no sé què. És que tampoc sé massa què va passar. Sí, es veu que va fer uns comentaris masclistes sobre les infermeres. Ah, bueno, I jo tampoc penso, em sorprèn. Bueno, hi ha molt masclista pel món, però penso, tio, o sigui, no està bé que ho pensis, però si ho penses, com a mínim, No ho diguis. no ho diguis, perquè ets el puto Fernando Simón, és a dir, estan tots els focus sobre teu. Sí, sí. I després, és que m'he comido una almendra. Bueno, pues, va sortir una mica Jordi Pujol. Sí. És que m'he menjat... Això no toca. M'he menjat una ametlla. Bueno, doncs clar, tio, m'he fet una mica de mal. Vaig a veure. Omple el buit radiofònic. Doncs no sé massa de què estàvem parlant, però hem d'omplir uns 10 minutets de contingut. I t'anava a proposar, si et sembla bé, Vinga. de fer un parell de cançonetes més d'aquelles de les que vam fer Sí. la setmana passada. Sí. Que és divertit i així, mira, ens queda allò, oi? Ens queda un... Ué. Necessito que em tornis a enviar el link telefònic. Doncs para un moment, O què paro? perquè ho tinc al mòbil i el mòbil està carregant a espera, fora. no, però m'ho vas enviar, oi? Sí, t'ho vaig doncs no, enviar. espera, ho busco jo en un plis. Mentrestant, Busques tu en un Arnau, plis. explica'ns què has fet avui. Doncs mireu, avui m'he llevat molt d'hora, m'he llevat a 1:45 del matí, Perquè si ens llevem ben d'hora, som un país imparable, és un país imparable. i m'han anat a classe a l'Institut del Teatre, i hem estat parlant doncs, de Chekhov i de les Tres Germanes, l'obra de teatre de Chekhov, i això, una classe bastant interessant, bastant... Tinc una pregunta per fer-te. Digues. No és sobre això que estaves dient, Ah, vale. però la frase de a quien madruga Dios le ayuda y no por mucho madrugar amanece más temprano, Sí? ¿no son contradictorias? Suposo. Vale. Sí, espera't un moment. M'espero. M'has enviat un link Sí? aprovaries l'examen d'ortografia que ha suspès el 75% dels policies? Vols que fem això? Vinga, fem això. Som-hi. Ho llegeixo ràpidament, vale? Diu, Vale. l'examen d'ortografia de la policia espanyola torna a ser el gran protagonista de les proves d'accés al cos. Tot i que la nota de tall s'ha baixat i no estava en l'habitual 5 sobre 10, s'aprova amb un 3,5. Uatla! Uatla! 3,5, 3,5. El 75% dels aspirants a la policia no l'ha superat. De cada 4 opositors al cos de Policia Nacional, enguany només un d'ells l'ha aprovat. Segons els aspirants, l'examen va ser massa complicat, fins i tot més que en anys anteriors. Segons les dades facilitades... Digues. Aviam, senyors policies, que que passàveu l'examen amb un 3,5. Provàvem un 3,5. Sobre 10. No flipar-se. A plorar, a la ploreria. Exactament. Hi ha l'examen sencer en PDF al final Del link? del link i en aquí hi ha un... És en castellà, jo el castellà el porto fatal, Vale. perquè és com la meva tercera llengua. I ens surten paraules i hem de dir si són correctes o incorrectes. Sí. Només 3.956 policies de 16.225 van treure més d'un 3,5 al test d'ortografia. 3,5. És que jo em pregunto si es provés amb un 5. Dos Dos policies. La primera paraula és bíceps, en castellà. Escrit B-I-C-E-P-S. Correcte o incorrecte? B-I-C-E-P-S. Porta accent? No, Doncs llavors és incorrecte. perquè hauria de ser bíceps. Sí. Perquè acaba amb PS, Amb PS. i s'accentuen... S'ha d'accentuar, sí, sí. Incorrecte, correcte. O sigui, correcte que sí és incorrecte. Hem respost bé. Vale. Següent. Veintavo. De plan, 20è. Vigésimo. Veintavo. Jo diria que... V-E-I-N-T-A, V-O. Veintavo és correcte? Jo diria que sí. Sí? Jo diria que sí. Jo és que com que sempre faig servir els vigésimos, trigésimos i tal, quinquagésimo, veintavo. Potser és un veintavo, de plan, una vigésima parte. Pot ser. Posem que és correcte? Jo diria que és correcte. Pues sí, és correcte. Veus? Bé, de moment 2 de 2, eh? Sí. Prepago. P-R-E-P-A-G-O. Escrit junt, sense guió i sense res. Jo diria que va amb guió, no?
prepago. Potser sí, Tarjetes prepago. però potser m'equivoco, Uf, és que és en espanyol, jo no porto molt malament. Ni idea de Mira, tu. direm que és correcte, prepago, o incorrecte. Posem incorrecte, prepago, P-R-E-P-A-G-O. Posem incorrecte. Doncs és incorrecte, va amb guionet. Hòstia, som uns putos jefes. Bé. Bypass. B-A-I-P-A amb accent tancat S. Aquí serà una merda d'aquestes que la RAE ho fa, això, que Sí, que normalitza. whisky amb G G amb dièresis. Jo potser és correcte, aquesta, també. Jo bypass escriuria B-Y-P-A-S-S. Jo també. Bypass. Però com que la RAE fa aquestes coses, potser és correcte. Aviam, si seguim les normes d'accentuació, s'accentua, perquè és una paraula accentuada en l'última síl·laba que acaba amb vocal més S, per tant, accent, això està molt bé. Ara, el problema és si aquesta paraula està recollida dintre del diccionari. No ho sé, tu. Mira, posarem que és correcte. Efectivament, és correcte. Vale. Bypass. Franxute. Jo aquesta crec que és correcta. Sí? Però del plan està diccionariosa. F-R-A-N-C-H-U-T-E. Franxute. Sí, no? Vale, correcte. Correcte. Vale. Portem 5 de 5, Som uns fieres. Jo crec que ja n'hem fet més que la majoria de policies, però bueno. Vale. Kinésico. Q-U-I-N-E amb accent S-I-C-O. Que jo crec que aquí la paraula seria kinético, no? Més que kinésico? Potser sí, potser per això és incorrecte? Pot ser que ho sigui. No, és correcte, kinésico. Vaja. N'hem fallat una, un moment. Halagar. De halago. A-L-A-G-A-R. Correcte, no? Vale. Efectivament. Vale. Aquesta... CD. EF. CD. Les lletres C i D. Jo diria que és incorrecte, No ho sé. perquè a mi em sona veure escrit a la RAE CD-RON. CD-RON. Sí. Hòstia, ni idea, tio. Ni idea. Aviam, no porta dièresis, clar que no porta, Jordi. No porta guionet. No porta guionet ni porta res. A mi em sembla correcte, CD. Bueno, doncs fota-li que és correcte. Efectivament, és correcte, CD. Fantàstic. Som llestos del cagar. Sí. Gentilmente. Com? Gentilmente. Amb accent a la I? Sí, sí. No. Hauria de ser gentilmente, no? Sí, clar. Però és d'aquelles... El prefix mente, Sí. que és per fer els adverbis, Ahà. no sé si conserves l'ortografia original de la paraula anterior. Perquè Jo crec... o sigui, et deletrejo i ara em dius el que creus. És G-E-N-T-I amb accent L-M-E-N-T-E. Jo crec que va sense accent perquè és més fàcil aprendre o sigui, les normes d'accentuació quantes menys excepcions hi hagi a la norma. Digue-li als francesos, això. Bueno, O als anglesos. els anglesos no posen accent. I això és un problema. Bueno. Jo diria que és incorrecte. Jo diria que també, jo diria que va sense accent. Perquè, a més, no pots posar un accent en una síl·laba que no és tònica. I en aquí, a la paraula gentilmente, és mente. Jo diria que és incorrecte. És incorrecte, efectivament, és incorrecte. Matrioska. M-A-T-R-I-O-S-K-A. No ho sé. Potser va amb S, potser és matrioshka. A mi em sona més que matrioska. No sé, estem al mateix, potser s'ha normalitzat. És que no ho sabem. No sé, però jo diria que deu ser incorrecte. Posarem incorrecte. És incorrecte. Molt bé. Mira, n'hem fet 10. Molt bé. I quantes n'hem fet malament? Una o dues? Una o dues. Posa-n'hi dues. Posa-n'hi dues. Ja tindríem l'examen aprovat. Hem una aprovat mica. l'examen. Sí, si extrapolem això, Això. que tindríem un 8. Mira, posa que ara les que queden siguin totes xunguíssimes i traiem un 6. Gairebé dupliquem la nota Mitjana. mínima per aprovar. Doncs fins aquí el programa. Hem demostrat altra vegada que l'Arnau i jo podríem ser policies, Si volguéssim, si volguéssim, cosa Passa que que no volem. no volem perquè ser policia és una feina molt esclava. sí, Ho com hem un bar. comentat, com un bar. Com un bar. Moltes gràcies a tots per haver-nos escoltat aquesta tarda de dimecres i ens veiem, sens dubte, la setmana que ve. Adéu-siau, una abraçada, estigueu hidratats.